Bermudes per home 3 euros, banyadors i samarretes a 5 euros, sabates a 10 i peces en les que tu hi poses el preu. Els comerços del centre han rebentat els preus en aquesta edició del Fora Stocs per treure's les restes de col·leccions, buidar el magatzem i fer lloc per la nova temporada, fins i tot venent per sota del preu de cost. La temporada de rebaixes ha estat molt fluixa i amb pocs pics de vendes, i això ha fet que totes les esperances es posessin en la fira d'aquest dissabte. Aquest any s'han instal·lat més parades que l'any passat, fins a 44. Però l'excessiva calor del matí o el fet que és una data molt propera a les vacances han fet que no es veiés gaire gent passejant al matí. A la tarda s'ha omplert més de gent que anava a buscar els objectes més barats i que de cap manera comprava compulsivament. Terrassa Centre també tenia pendent de celebrar la primera edició de Posa't en Forma, una fira per entitats d'oci, esport i salut que es va haver de cancel·lar el primer cap de setmana de juny pel mal temps. Aquest dissabte s'ha celebrat en una versió molt més reduïda, amb algunes carpes d'empreses de serveis, masterclasses de ciclisme i de ball i instal·lacions de futbol urbà obertes a tothom. Algunes parades, però, s'han queixat que el Fora Stocs desvirtuava la seva fira i que els descomptes atreien a tots els clients, tot i que aposten per mantenir la nova iniciativa en una data diferenciada. Una delegació de la ciutat ucraïnesa de Nicopol ha visitat aquest dilluns la seu de l'empresa municipal Ecoequip del carrer Esla. La delegació d'Ucraïna ha volgut conèixer de primera mà el funcionament de diferents serveis coincidint amb la temporada d'acollides estivals infantils que organitza l'ONG Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. El regidor de Manteniment Urbà, Pedro Domínguez, ha estat l'encarregat d'acompanyar la delegació ucraïnesa a les instal·lacions d'Ecoequip. Pues mira, el parque móvil de camiones y coches y no sé, todas las instalaciones sí que tenemos aquí alrededor. Lo que es la recogida, en fin, el taller mecánico, también tenemos un taller donde prácticamente casi todas las reparaciones las hacemos nosotros aquí en el Cuy. Y en fin, no me sirve por ahí. Después de entrar a Saneta, pues a ver las instalaciones. I la situació aquella que tenim ahí de les diferents puestos. Nicopol és una ciutat ucraïna de 120.000 habitants i molt precària pel que fa a la recollida d'escombraries. És per això que aquesta delegació, encapçalada pel seu alcalde, Ruslan Tokar, s'ha volgut interessar com funciona Ecoequip. En els darrers dies, la mateixa delegació, formada per regidors i tècnics, ha visitat altres serveis i equipaments de la ciutat, com ara Temesa, l'Hospital de Terrassa, els serveis municipals d'atenció a la infància de serveis socials i la Fundació Busquets. El 22 de juliol de 1872, un escamot carlí va segrestar un tren a Manresa i va arribar fins a Terrassa, l'estació de la Renfe. D'allà van baixar fins al centre amb la intenció de segrestar l'alcalde i saquejar l'Ajuntament. Aquest dissabte, la colla dels Federins Trabucaires de Terrassa ha volgut fer una recreació històrica, escenificant les dues trobades dels carlins amb la milícia. Aquesta ocupació, invasió, diguem-li com vulguem, va ser rebutjada per la milícia ciutadana, que va aconseguir fer la pell a bastants carlins i que tot l'escamot fugís de la ciutat. Ens va fer gràcia perquè potser era l'única invasió de Terrassa que la ciutat no va quedar arrasada, com a les guerres napoleòniques, a la guerra del francès ni a la guerra de successió el 1713. En l'acte s'ha designat el trabucaire d'honor d'aquest any, Lluís Juste de Nin, que ha disparat un trabuc acompanyat dels seus padrins Vicenç Villatoro i Salvador Cardús. Quina gran fortuna que el meu vuitè llibre, aquests que faig, les novel·les gràfiques, estigués dedicat a la Guerra Carlina. Immediatament els trabucaires es van excitar talment que em van proposar ser el trabucaire d'honor. Ells diuen d'honor, però l'honor, òbviament, és meu, tal com he dit ara, no? Ha estat una il·lusió excel·lent acostar-me tant, diguéssim, als terrassencs. Aquest any s'ha recuperat la cercavila des de l'Ajuntament fins al monòlit dedicat a Joaquim Jové i Valentí Alagorda, els dos milicians que van caure en l'atac carlí. Aquest acte simbòlic de record no es feia des de fa 90 anys, després de la prohibició de Primo de Rivera. La colla dels Federins de Cardedeu i els timbalers dels Diables de la Maurina s'han sumat a la commemoració.
Jaume Oliva no podia tenir millor debut en un triatló, i és que l'agarenc ha guanyat aquest diumenge la Wild Golf Triathlon Series d'Andorra, tot i que aquest any l'organització ha hagut de suspendre el segment de la natació per les baixes temperatures de l'aigua del llac d'Angulasters. Així doncs, els 1.500 metres de natació s'han substituït per 6 quilòmetres de cursa a peu. L'agarenc ha aprofitat la seva gran especialitat per marcar distàncies des del primer moment. Ha completat la primera part del recorregut en un temps de 18 minuts i 47 segons, traient més d'un minut a Albert Parreño. Leiva, però, ha demostrat la seva gran habilitat en el segment de la bicicleta, que constava de 40 quilòmetres. Al Port de la Comella, la principal dificultat pels 700 participants, el terrassenc ha agafat Pol Samsó, que competia en la modalitat d'esprint i ha anat augmentant les diferències respecte als seus perseguidors. En boxes, l'Iva ja tenia 5 minuts d'avantatge suficients per dosificar-se en els últims 10 quilòmetres de cursa a peu i passar primer per línia de meta amb un temps de 2 hores, 2 minuts i 21 segons. El nivell és molt alt i que si vols estar dalt has d'entrenar molt. Això m'ha animat, venir aquí a disfrutar, venia amb unes petites molèsties i fins última hora no vaig decidir córrer. També quan em van dir que el llac estava massa fred i no nedàvem, per mi això va ser un premi, no? Una loteria. Parreño ha estat segon a pràcticament 7 minuts de l'Eiva. Han completat el podi Xavi Llobet i Santi Pellejero, que han arribat junts a meta. En categoria femenina, victòria per a Clàudia Galícia, seguida de la basca Maite Arraiza. La tercera posició ha estat per la triatleta del Club Natació Terrassa, Tabita Caballero. La Federació Internacional de Hockey ha publicat tot un seguit de canvis en la reglamentació de l'hoquei sala que aplicarà a partir de l'1 de setembre. Amb aquesta decisió es vol donar un major dinamisme en aquest esport ja pensant en el Campionat del Món del 2015. Sens dubte, el canvi més significatiu respecte a les regles que s'aplicaven fins ara i que són del 2011 és la reducció del nombre de jugadors sobre el terreny de joc. Fins ara hi havia 6 components de cada equip sobre la pista, 5 jugadors i el porter, però amb la nova proposta seran 5, 4 i el porter. La nova mesura de la federació s'emmarca dins l'estratègia de millorar i evolucionar les normes i el format d'aquesta disciplina, amb l'objectiu de mantenir aquest esport com un dels més dinàmics del programa olímpic. La reducció de jugadors ha de permetre, segons l'organisme internacional, que els partits siguin molt més emocionants pels espectadors, ja que hi haurà molt més espai sobre el terreny de joc. Tot i que la nova normativa és aplicable a partir de setembre, a les competicions catalana i espanyola no ho serà fins al proper mes de gener, quan l'hoquei sala prengui el protagonisme de l'herba. El futbol sala Bonaire ja té tancada la plantilla per la propera temporada, on militarà un any més a la tercera divisió nacional. Un cop més, el club agarenc aposta per gent de la casa de cara a afrontar una campanya on l'objectiu serà, com a mínim, assolir la permanència sense gaire dificultats. De fet, en el seu retorn a la categoria, els agarencs han acabat en una meritòria 6a posició. A la baixa ja coneguda del fins ara capità de l'equip, David Miró, s'ha d'afegir la Doki, que també penja les botes. Les úniques altes a la plantilla són Àlex Vives i el porter Miquel Carles, tots dos procedents de l'equip juvenil. La tercera cara nova a la plantilla serà Víctor Ferrera, que ja va militar al club agarenc en la seva etapa com a juvenil. Continuen els porters Carlos Arnau i Ángel Moreno i els jugadors de camp Cristian Mera, Josep Soussi, Xavi Mata, Dani Puig, David Moral, Carlos Arjona, Pol Montserrat i Rubén Molina. L'altra gran novetat es troba a la banqueta, ja que Oriol Puigdomènec Uri substitueix Alberto Rodríguez. Tot i que la Federació Catalana no ha fet públic el calendari a la tercera divisió, el Bonaire farà el seu debut a la Lliga el dissabte 21 de setembre. L'equip agarenc iniciarà la pretemporada el dilluns 26 d'agost. Durant les 4 setmanes de preparació, el conjunt d'Uri jugarà 4 partits amistosos. Aquest diumenge s'ha pogut veure una actuació històrica a la Diada Castellera de les Santes de Mataró. Els Minyons de Terrassa han signat la seva millor exhibició d'aquesta temporada, tot plegat en el marc d'una plaça de Santa Anna plena de gom a gom per veure les actuacions dels capgrossos de Mataró com a colla anfitriona, els castellers de Vilafranca i els Minyons de Terrassa. Un cartell de luxe que no va decebre ningú. La Colla Malva ha començat la seva actuació amb el tradicional pilar de 4 caminant fins a la zona destinada als terrassencs, a la part més alta de la plaça.
En primera ronda, els Minyons han aixecat un 3 de 9 amb folre, una construcció que ha pujat segura i que han descarregat sense problemes. En segona ronda, els Minyons s'han decidit pel 4 de 9 amb folre. Per últim, i després de l'intent desmuntat de 3 de 8 amb el Pilar, els Malva han aixecat el 4 de 8 amb el Pilar en ronda de repetició. Un dels castells més segurs de la colla durant aquesta temporada. Per acabar l'actuació, els Minyons han portat a plaça un nou pilar de 7 amb folre, una plaça que va viure un moment històric en veure per primera vegada un castell inèdit fins ara. Els castellers de Vilafranca van aixecar un 9 de 8 amb una sola enxaneta que ha coronat les tres estructures que formen el castell. Una estona abans, els verds ja havien descarregat un altre gamma extra, el primer 2 de 9 amb folre i manilles de la temporada. Per la seva banda, els capgrossos de Mataró han apostat per la prudència, renunciant als gamma extra, però alçant castells com un 5 de 8, conegut com la catedral, tot i que ha fet llenya. Els Minyons inicien ara un merescut període de descans amb la mirada posada en la propera Diada de Sant Fèlix, el proper 30 d'agost. ...350 persones han passat per les esglésies romàniques aquest cap de setmana per assistir als concerts del primer festival d'estiu de Sant Pere, organitzat per l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 amb la col·laboració de l'Ajuntament. El festival ha comptat amb concerts nocturns davant l'església de Santa Maria i un espectacle infantil amb l'objectiu d'arribar a un públic molt divers. He salido a caminar y he visto acá la iglesia, quise visitar las iglesias y me encontré con el concierto. Me gusta mucho, sobre todo, los conciertos de cuerda. Y me senté un rato y vi cómo ensayaba el conjunto. Y bueno, y aquí estoy. És molt maco. Aquí el... No havia estat aquí, però a les esglésies sí, però aquí en un concert no. I sí, es veu molt bé. No sé. M'agrada més a l'aire lliure, perquè no sé... Bueno, pot ser que la música, els instruments sortien al so, però no és xulo, a mi m'agrada més. El programa ha comptat amb quatre propostes molt variades, començant pel concert Musicàtnia 2013 dedicat a Salvador Espriu. Dissabte a la nit es va escollir un format molt innovador en què els espectadors triaven les peces de la carta en un concert amenitzat per l'actriu Rosa Boladeres. L'espectacle infantil també ha tingut el seu espai dins del programa diumenge al matí. La nota final l'ha posat l'Eric Vivaldi, una barreja de música dels Beatles i Vivaldi. La valoració és molt positiva, l'espai és preciós, la gent que ha vingut, el públic que ha vingut, s'ha sentit molt a gust, perquè com una nit d'estiu l'espai acompanya moltíssim doncs, a escoltar música. No? També el fet de quatre propostes de programa absolutament diferents també ha fet que molt públic diferent s'hagi passat per aquí a veure-ho. Aquesta ha estat la primera edició del festival, però la CT48 té la intenció que se'n facin moltes més. Els propers reptes són programar més activitats durant tota una setmana i agrupar les propostes al públic perquè l'afluència sigui major. L'estiu és l'època ideal per celebrar les festes majors. La majoria de barris trien els mesos que van de maig a setembre per fer les activitats programades i no emportar-se sorpreses meteorològiques. Aquest cap de setmana, tres barris de Terrassa han celebrat les seves festes majors. Xúquer va començar les activitats dijous a la tarda amb un partit de futbol infantil i una masterclass de zumba, un ball similar al batuca. Divendres es va fer el pregó, un concurs de dibuix i espectacles de màgia i ball. La música la va posar el grup Els Diabòlics de Gara. El dissabte, els veïns de Xúquer van poder gaudir d'una bicicletada popular, jocs infantils, cuines del món i un sopar de germanor al carrer. La festa va acabar diumenge amb una botifarrada i un festival de ball a càrrec dels més petits del barri. Can Gunteres també s'ha omplert d'activitats aquest cap de setmana. La més destacada ha estat la concentració de motos, que ha plegat motoristes de totes les edats amb motocicletes de totes les cilindrades. Un altre barri que ha viscut la seva festa major aquests dies és Can Palet de Vistalegre. Els jocs infantils, els inflables i les atraccions de fira han ocupat els carrers del barri. Petits i grans han pogut gaudir d'una xocolatada i diferents activitats. El proper cap de setmana, el barri de Can Palet 2 celebrarà la seva festa major. A l'agost, amb l'arribada de les vacances, les festes s'aturen i es reprenen al setembre. El cap de setmana del 8 al 11 serà el torn del barri Plaça Catalunya Escola Industrial.
I el següent cap de setmana, del 13 al 15, serà el barri de Vilardell qui es guarneixi per anar de festa.